nosaltres l'equip de direcció, l'equip de govern de la Universitat d'Alacant, normalment tots els divendres es juntem en reunió ordinària per a tractar este mes de la governança, des del dia a dia, és com si fos el ple de govern de la universitat. Dos vegades, tres a l'any, eixim a unes seus que pues, per nosaltres és una oportunitat i un privilegi, a més de tindre la reunió del Consell de Direcció, tindre l'oportunitat, com és avui així a Cocentaina, d'intercanviar opinions sobre les activitats de la seu. Hem triat per a començar este any Cocentaina, que és la seu de les seus, la seu que portem ja quasi 22 anys d'activitat universitària, de cultura, d'extensió universitària a la seu de Cocentaina per a començar pràcticament el que siguera les activitats principals de l'extensió universitària. Després de tindre, han tingut una xicoteta reunió prèvia, pues ara mantindrem una reunió del Consell de Direcció, tractarem els temes que tenia acostumats a tractar, però a més jo volia que el meu equip, que sabeu que vaig renovar fa 6 mesos, coneguera la seu de Cocentaina, tingués l'oportunitat de conèixer el Palau, conèixer Cocentaina, conèixer les oportunitats que tenen així. Cadascú en les seues competències té l'oportunitat de desenvolupar-les així a Cocentaina. Això és un poquet també les raons. I vull que agrair a l'alcaldessa pues, haver-nos rebut, haver tingut l'oportunitat d'intercanviar les opcions que tenim de treball així i també mostrar-li la nostra disposició i la meva disposició personal per a treballar colze a colze els propers anys. És un plaer que una de les reunions que té el rector amb tot el seu equip de vicerrectors es faça en la primera seu universitària que va obrir la Universitat d'Alacant, que és la de Cocentaina, complint 22 anys en 2017. I aleshores és un plaer que vinguen, que coneguen de primera mà com és Cocentaina, que sàpien que tenen les portes obertes i transmetre-li l'interès de l'Ajuntament de Cocentaina per seguir col·laborant amb la seu universitària. Com ja he comentat en la reunió, aquest any tenim previst doblar el pressupost que es dedicava a la seu, perquè la seu universitària per a Cocentaina és un element d'educació, de formació i de dinamització de la cultura. La seu treballa colze a colze amb les nostres associacions i sobretot amb l'Ajuntament, i aleshores volem que aquesta relació seguisca igual de forta i creixent i assentant-se molt bé com aquesta relació de 22 anys ja dona els seus fruits. Estem parlant de que durant tots aquests anys se'ls ha donat uns 4.000 euros i ara estaríem parlant del voltant de 7.000 a 8.000. Els pressupostos es presentaran al ple el dia 23, ara mateix estan tancant-se, però la proposta de l'equip de govern és que s'augmenti el doble, perquè veiem que tenim aquest feedback de la seva universitària Cocentaina i volem seguir treballant i enfortint aquesta relació. Per a nosaltres és molt important.